Aquesta és la primera de les barques de tipus pelicà que s'han portat al pantà de Sau i que a partir de dimecres començaran a retirar peixos de l'embassament. Es troba al 10% de la capacitat i l'objectiu és evitar mortaldats massives amb la reducció d'oxigen pel buidatge cap a Susqueda, un fet que tindria efectes negatius en la qualitat de la poca aigua que hi ha a Sau. Els peixos es retiraran i se sacrificaran. Podria representar el consum d'un milió d'habitants durant 3 mesos. I en la situació d'escassetat de recursos que tenim, amb la sequera gravíssima que estem patint, doncs aquest, evidentment, és l'objectiu principal de l'actuació. S'anirà controlant la qualitat de l'aigua en tot moment, de manera contínua, i el que determinarà fins on s'arriba serà el possible empitjorament de la qualitat. Mentre la qualitat de l'aigua sigui bona, es seguirà fent el transvasament. Si nosaltres no fem res a partir d'avui, aquests peixos, si no entra aigua, si no plou, es moriran igualment. Perquè l'embassament, amb aquesta calor, que a més s'ha avançat un mes, s'estratifica, i quan s'estratifica l'embassament, el que passa és que es produeix una capa a sota d'anòxia sense oxigen i els peixos s'ofeguen. Hem de ser conscients que estem davant d'una situació extrema, tant si fem coses com si no les fem. I aleshores s'han de prendre les decisions més correctes en cada moment. A l'embassament hi ha 10 espècies de peixos detectades. Totes són exòtiques i una translocada i cap és pròpia de la conca del Ter. No es poden agafar els peixos i portar-los a una altra conca així lliurement, sense control. Cada cop que mous un peix hi ha un risc sanitari. Si en mous milers i milers, i a més els portem perquè uns peixos els portaríem a un lloc, uns peixos els portaríem als altres, realment apareix un problema greu. Per tant, per motius sanitaris també és recomanable no moure aquests peixos a altres conques per no afectar els peixos de les conques originàries. Estem obligats a sacrificar aquests peixos, no es poden transportar enlloc més. Què passa si hi ha una mortaldat massiva de peixos? Doncs clar, els peixos es podreixen de manera molt ràpida, sobretot si hi ha aquesta calor, i llavors l'aigua queda ja totalment inservible. Demà s'acabaran de baixar al pantà la resta de barques que portaran a terme les tasques durant aproximadament un mes i mig. D'aquestes, dues seran més grans i pescaran amb xarxes a més profunditat i no es descarta portar-ne una cinquena per fer pesca elèctrica. Una altra embarcació està calculant la quantitat de peixos total que podria rondar les 50 o 60 tones. Es preveu que se'n retiri més d'una tona cada dia. El desembassament de Sau cap a Susqueda, que s'ha incrementat del 0,3 al 0,5 hectòmetres cúbics diaris, es mantindrà mentre no hi hagi un empitjorament significatiu de la qualitat de l'aigua o redueixi l'oxigen al fons del pantà.